ens hem trobat per fer del parc motiu de creació social i artística. Totes les criatures hem nascut de mare, totes ben diverses i en les més diverses cultures. Hem fet recerca de la presència del parc a l'imaginari col·lectiu. Hem cercat el parc dins de l'art i l'hem trobat poc representat. L'art i la cultura poden contribuir a ampliar les mirades, a omplir el món simbòlic de nous valors. Poden fer visibles esdeveniments tan importants com donar la vida o parir, amb la bellesa i la tendresa que els hi són intrínseques. L'Associació Nou Món Acompanyant Migjorn hem decidit promoure i buscar complicitats per fer-ho possible, per portar la seva representació als escenaris i a les sales d'exposició. Per això, avui som a Cal Gras i promourem nous moments de creació i tallers participatius i experiencials a diverses localitats de Catalunya.